una síntesi del que són aquestes 15 propostes seleccionades. Són propostes totes elles ben diferents, però amb un mateix objectiu, que és amb aquest solar tan ric, amb les possibilitats que té de connexió, que malauradament en aquests moments, com que les intervencions no estan executades, no hi són, només està connectat per al carrer Pare Antoni Soler i la resta, el que és plaça Camp d'en Mas, Ronda Sant Bernat i el carrer superior, el carrer de Sant Bernat, hi ha unes fantàstiques possibilitats de permeabilitat i de connectar tot el que és el context, el gra petit del casc antic de la ciutat d'Olot, que en aquests moments no hi és, hi ha aquest gran buidat molt introvertit, i per tant l'objectiu que s'ha insistit molt durant el desenvolupament d'aquests projectes, d'aquests treballs, ha sigut que hi hagués aquesta connexió entre aquests espais públics per fer les ciutats molt millors a través de l'arquitectura, com és la tasca que ens correspon amb els arquitectes. I per tant són possibilitats que estan fora de normativa, evidentment, perquè les escoles és del que es tracta, de fer volar la imaginació, però a part de que estan fora de normativa, jo diria algunes d'elles, no han comprovat la normativa, però sí que són molt assenyades i molt racionals, és a dir, que si qualsevol d'elles, que no és el cas ni té aquest objectiu, l'exposició, s'arribés a executar, no faria cap mal d'ulls a la ciutat, sinó totalment al contrari, a nivell d'alçades, a nivell de mesures, de volumetries, tot està molt en consonància i molt adquirit molta unitat amb la resta d'edificacions que tenim al nostre entorn. Per tant, des d'aquest punt de vista, jo crec que per la ciutadania i per l'Ajuntament, aquesta pluja d'idees i veure que un mateix lloc es pot tractar de maneres tan diverses, fins i tot, jo diria, contraposades unes propostes de les altres, és molt ric per a tothom. I a més també cal dir que els hi hem deixat un paràmetre obert a tots ells, que és la conservació i preservació de la nau de Can Sacrest, la nau que està en millor estat, que dona façana a l'actual aparcament, i hi ha una gran majoria, nosaltres no hem insistit en absolut en aquest punt de vista, han sigut ells, però una gran majoria, i ho podran veure a l'exposició, han conservat aquest espai. Hi ha qui l'ha enderrocat i ha fet taula rasa i ha edificat tot per nou, però sí que hi ha una gran part, com que una part de programa, tenint en compte que hi ha l'Escola d'Art, també contempla un espai lúdic obert a la ciutadania, com sala d'exposicions, una biblioteca, un bar-restaurant i una sala d'actes, molts han allotjat aquesta part de funcionalitat amb l'edifici actual del que és el part de la fàbrica Sacrest. I la xemeneia, que també l'hem conservada per tothom, això sí que ho hem imposat. La resta ho hem deixat molt obert perquè les propostes fossin molt variades i diferents, sempre amb una certa racionalitat i amb les correccions de l'equip docent. En principi em vaig apuntar aquesta assignatura de TAP B de la universitat, que feien aquest projecte d'Olot, i només de veure que feien aquest projecte doncs m'hi vaig anar, ja que és el meu projecte final de carrera i em va tirar molt. A més el projecte consisteix en fer una ampliació de l'Escola d'Art en l'àmbit de Can Sacrest, on hi ha l'antiga fàbrica de Can Sacrest, i llavors també fer-hi equipaments per la ciutat, i a més un espai de residència per a estudiants, i a més l'espai públic, que serien places o parc, depenent tu com ho entenguis, i una zona d'aparcament subterrani. Doncs llavors aquest era el programa que ens donava la universitat, i llavors nosaltres teníem de desenvolupar-lo en aquesta gran àrea que tenim a darrere del claustre del Carme i que s'allarga fins a la fàbrica de Sant Sacrest, i a més pensar-ho com una obertura del nucli del casc antic de la ciutat d'Olot, ja que actualment la fàbrica de Can Sacrest doncs fa com et talla perquè està tancada, doncs, i nosaltres era com una permeabilitat que et permet entrar des del barri Sant Miquel fins al casc antic d'Olot. El meu projecte consisteix en tres grans cossos, que serien aquests dos, que són l'ampliació de l'Escola d'Art, que com podem veure estan relacionats entre ells, que són l'espai de tallers i l'espai d'aules teòriques. I llavors la nau de Can Sacrest, doncs jo hi vull els equipaments per la ciutat, que són un bar, restaurant, la biblioteca, una sala d'exposicions i una sala d'actes. I llavors hi ha aquí al final, com a culminació, hi ha els habitatges. L'espai públic està generat en dues altures. Hi ha aquesta altura que és la que es tindria actualment a l'aparcament de darrere de l'Escola d'Art, i llavors la plaça de baix, que seria una plaça més petita, que dona entrada a la nova Escola d'Art i als equipaments per la ciutat.